Una quarantena de persones van acostar-se dissabte fins a la clínica Salus Infirmorum de Banyoles per donar el seu plasma. El Banc de Sang i de Teixits va organitzar aquesta jornada en què, a diferència d'altres, es recollia només plasma i que es va allargar de 9:45 del matí a 14:00 i de 16:00 a 21:00. Per ser donant de plasma, com per donar sang, cal tenir entre 18 i 70 anys, pesar més de 50 quilos i trobar-se bé de salut. Però hi ha petites diferències entre una donació i l'altra. Per començar, la donació de plasma és una mica més llarga, perquè cal extreure sang i després separar-ne les cèl·lules sanguínies mitjançant un separador celular, retenir el plasma i retornar la resta al donant per la mateixa via. Per això, si una donació de sang dura de 15 a 20 minuts, la de plasma pot trigar entre 45 minuts i una hora. Tot plegat fa que els donants de plasma hagin de demanar cita prèvia, ja que se'ls ha de reservar la plaça i la maquinària durant tot aquest període. En aquesta ocasió, malgrat la calor i trobar-nos en plena època de vacances, van donar una quarantena de persones. Llavors, aquest matí han vingut unes 11 persones. En total tenim una previsió de 40. Tot i que amb la calor i totes aquestes coses costa moltíssim més que la gent s'apropi, degut a que les condicions climàtiques són les que són i és més complicat el tema de donar sang per evitar marejos i de més. El plasma està format en un 90% per aigua i també conté sals minerals i una gran quantitat de proteïnes que vetllen pel bon funcionament del nostre cos. La seva composició fa que la recuperació del plasma sigui molt ràpida, ja que en pocs dies el cos ha tornat a fabricar les proteïnes i les sals minerals extretes. Per això es pot donar plasma cada 15 dies i fins a 24 vegades l'any. En persones que, per exemple, han patit grans cremades o que tenen grans traumatismes, perden molt de volum de líquid. En canvi, si posem només la sang, sí, obtindrem certa resposta, però amb el plasma, en ser aigua i literalment és volum, ajudem a reposar tot aquest volum perdut. Per tant, totes aquestes persones moltes vegades poden salvar la vida gràcies a això. Per ser donant de plasma només cal registrar-se mitjançant la web del Banc de Sang i de Teixits o bé en algun punt de donació. Un cop fet, el mateix Banc de Sang truca als donants per avisar-los.